Victòria més que contundent del Valls a Sant Cugat, 63 a 88, s'acabava el primer quart, 15 punts amunt l'equip d'Oriol Pozo, que sumava 7 punts més de coixí per marxar amb el partit pràcticament dat i beneït al descans. Cert és que el Sant Cugat no guanya des de l'any passat i que té peu i mig a Copa Catalunya, però el Valls arribava a Sant Cugat amb l'absència ja coneguda pel que resta de temporada Marcus Vinícius, i tampoc hi era Oriol Besora per lesió a l'esquena. Una baixa més, que se sumava a la ja coneguda per motius extraesportius de Boris Boikov. A banda, Adrià Trobé, peça indispensable a les últimes jornades, ha jugat menys de l'habitual i ha forçat per malaltia. Les hores prèvies ha acabat jugant poc menys de 12 minuts. Ha fet l'esforç Trobé de poder implementar la rotació del conjunt de la capital de l'Alt Camp. Partides de David Lores, 22 punts en 29 minuts de partit. Diumenge a la 1 del migdia a casa contra l'Es Castell, al Valls, un balanç de 10 a 7, dues victòries per sota de la tercera plaça, que podria arribar a servir per accedir al play-off. Queden, però, només 4 jornades de Lliga.